Recomano els soldados de Salamina del Javier Cercas, perquè em va agradar molt, i parla sobre un tema que no ha escrit quasi ningú, que és sobre la Guerra Civil. Encara això, crec que agafa un tema que està molt trillat, però sí que li dona una part que no saps quina part és realitat. Hi ha salts dels de lo que és la història pròpia i l'actualitat en un context periodístic i en un context de fer un llibre que realment ja està fet. I la veritat és que em va agradar molt. Al llarg de la... Us puc recomanar l'últim llibre que hem llegit en el Club de Lectura, que es diu Mañana en la batalla, piensa en mi, que és de Javier Marías. I és un llibre que m'ha agradat molt perquè combina el misteri, combina un llenguatge un pèl a vegades enrevessat, amb frases llarges, que a vegades fa que et perdis, però l'autor sempre retoma el fil i tu també, esclar. Fins al final no descobreixes alguna cosa molt important. El recomano perquè a mi m'ha entretingut molt. Jo recomano Els moments estel·lars de la humanitat, de Stefan Zweig. I ho recomano perquè hi ha 14 coses dels moments estel·lars de la humanitat que tots estan molt bé. Poden agradar més uns que altres, però suposo que quasi tots et donen uns coneixements que, encara que en aquest moment tothom ja ho sap tot, amb internet, però esclar, això, aquest llibre és dels anys 20. Jo l'havia llegit fa 50 anys ja. I a més m'he llegit tota l'alba completa de l'Stefan Zweig, que són 4.500 pàgines. La trama és estupenda, la trama és molt bona.